El Club Natació Poblenou Enginyers torna a la divisió d'honor del waterpolo 13 anys després. L'equip va certificar l'ascens matemàtic en vèncer per 9 a 14 a l'Horta. El proper dissabte 26 d'abril, a partir de les 5 de la tarda, els poblenovins celebraran amb l'afició aquesta fita històrica a la piscina de Can Felipa.